Aquesta és la Carme. La Carme és una treballadora de l'administració pública i està tenint una idea. Una idea amb la qual vol contribuir a construir una societat millor. Com la Carme, a altres llocs de Catalunya hi ha persones com el Miquel, el Joan, la Cristina i molts altres treballadors compromesos i responsables que des dels seus llocs de treball tenen grans idees i centren el treball humà en l'interès públic. Fer realitat aquestes idees no sempre és fàcil. Cal esforç, compromís, il·lusió i, sobretot, molta energia. Com la que té la Montse, una energia que és clau per posar en marxa idees que es transformin en projectes. Però perquè això passi calen moltes mans, moltes persones sumant les seves energies i els seus esforços. Connectant, accelerant i transformant tot allò que havíem imaginat. A Catalunya cada dia neixen molts projectes. És la força de la gent que diàriament treballa en xarxa per construir país. Com més som, més lluny podem arribar. Al cap i a la fi, anar tots a l'una és el que fa un gran equip. Això és el que fem des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Premiem i fem valer les vostres idees. Idees que neixen per ser de tots.